número 1 encapçalant la llista, Rosell Antolí, viu al carrer Major, és mestra de Física i Química a l'IES de Torrevieja de Torrevella, membre de la Coral i de la Colla La Brama i l'Associació Cultural Macarella. Li agrada nedar i córrer i és socia d'Acció Ecologista Agro i membre del NECEP. Gràcies per vindre i que mireu això, que jo pense que mireu bé perquè quan vinguen els altres partits i presenten la llista no van a trobar un conjunt de persones més vitalista, més implicat en el poble, més treballador. Mireu-ho bé perquè després anirem per ahí com a locos i mai mos veureu així de xils com ara. Entonces és bon moment per a veure que valorem també el que tenim en el poble, perquè pense jo que moltes vegades la voràgine esta mos du a no valorar a les persones i pense que en Compromís jo tinc una sort immensa de l'equip que tinc així i de l'equip que tinc que no estan així, perquè en la llista sols poden haver, bueno, ja no posa de més perquè són 11 suplents i una cosa 5 suplents, però que podríem haver fet una llista molt més llarga perquè hi ha persones que no estan així i que fan un treball impagable. Dit això, volia dir-vos que el dia 23 de gener, quan me vaig presentar, quan fèiem l'acte de presentació, ja vaig parlar del poble que volem. I això ens diu més valencià, més just i més solidari i més respectuós en el medi ambient. I serem com els 4 eixos que varem explicar que volíem per al nostre poble. D'acord amb el que deia Nelo, pense que tenim molta sort de viure en Bonrepòs i Mirambell, perquè és un poble venut, perquè ens coneguem quasi tots, perquè està envoltat d'horta, perquè és molt tranquil, i pense que tot això ho tenim ja aconseguit i hem de voler-ho molt per a que no canvi. Però també tenim moltíssimes idees per a fer-lo encara un poble més habitable i en el que estem més a gust vivint. I per això a Compromís estem fent el programa de les eleccions de forma col·laborativa entre la gent del poble, perquè pensem que totes les persones que estem així, les que no han pogut vindre, poden dir cosetes que poden fer d'este poble un poble en el que estem més a gust. Dit això, ja vaig endarrerar, que és que fins al dia 20 d'abril es poden presentar candidatures. Així en Bonrepòs tenim segur que el PP se presentarà, el PSOE se presentarà, Compromís se presentarà, però l'aire encara està que se presente potser alguna agrupació d'electors de la gent que queda de Podemos, i potser alguna candidatura que no coneguem a ningú, com va passar l'altra vegada fa 4 anys en Esquerra Unida. I aleshores jo primer sols us volia dir que és que heu vingut així perquè cregueu en el projecte de Compromís, que en realitat ens hem de posar a treballar tots perquè tenim 2 reptes davant. Uno, que Compromís per Bonrepòs i Mirambell trau un resultat històric, perquè això voldrà dir que totes les propostes que tenim se podran fer realitat. I un altre, que va lligat a este, perquè si aconseguim este ho aconseguirem també, és que ningú partit tinga majoria absoluta, perquè això ens ha fet mal tant quan han sigut uns com quan han sigut uns altres. Sempre la política és bo debatre i consensuar i arribar a acords. I jo crec que si aconseguim un gran resultat per al Compromís de Bonrepòs i Mirambell, farem que no hi hagi majories absolutes i serà bo per al poble. Dit això, el que us volia dir és que per poder-ho aconseguir hem de triar Compromís i hem de fer creure a la gent en una alegria immensa i amb valentia, que diu el nostre lema, anar al carrer i explicar a la gent perquè el nostre projecte és el millor projecte per al nostre poble. Aleshores us volia dir 6 cosetes ràpides. La primera, perquè som un projecte que creu seriosament en la participació ciutadana. No n'hi ha ningú altre. Els altres s'ompliran la boca i diran que volen que participi la gent, però és que nosaltres ja portem molt de temps fent-ho. De fet, si mireu, hem dit de les associacions perquè ens donem compte que la participació ciutadana no és només política, estar en un partit polític, és estar en les associacions, estar implicat i sense esperar res més a canvi que les coses que se programen isquen bé. I això ja és participació ciutadana. I a part d'això, Compromís també hem fet assemblees obertes, hem fet ara últimament una taula rodona de sanitat i educació, ara farem una la setmana que ve, el dia 18, d'esports, de cultura i de festes, i és que creiem que en un poble s'ha de governar amb la ciutadania, és a dir, que tots han de
i les seues propostes, perquè sempre n'hi ha idees boníssimes que sols se li poden ocurrir a aquesta persona o a aquestes persones, o eixir fruit d'una jornada de treball, que és el que farem l'altre dia, que farem de sanitat i educació, i la veritat és que quan farem els grupets es queden idees fabuloses. Aleshores, dir sí a Compromís és dir sí a la participació real de la ciutadania. La segona cosa és que Compromís som un projecte que creu que per davant de tot està el bé comú, per davant dels interessos particulars, cosa que no podem dir des que estan avui governant este poble, perquè el primer que fem, el que està avui d'alcalde, és col·locar a un amic, el segon, pujar-se el jornal al doble, encara volia més. El tercer, agarrar l'assegurança de l'Ajuntament i donar-li a la seva germana, el quart, posar com a jutge de pau una persona militant del seu partit i com a suplent una altra. O sigui, així la podríem estar molt de rato, però és perquè vegeu que això és l'interès particular. El que defensem de Compromís és el bé comú. Si penseu que primer és el bé comú, heu d'apostar per Compromís. La tercera cosa que vos volia dir és molt important. Ja ho hem parlat, ja ho hem dit Amparo. Nosaltres tenim una cultura, tenim un esport propi, tenim tradicions, tenim una llengua. I això, aquestes coses han d'estar on se mereixen. I és responsabilitat de l'Ajuntament posar la nostra llengua, la nostra cultura, el nostre esport, les nostres tradicions on se mereix. És que ens governen des de fa molts anys, desgraciadament no ho han fet, no ho han fet. Exemples en tenim molts, si voleu després ho parlem. Però bueno, que si penseu que és molt important la pilota, que és molt important, són importants les palles, que són importants les festes populars, les bandes, les grups de tabacs i dolçaines, les corals, la nostra cultura, que l'única opció és Compromís. També perquè pensem que la democràcia ha de ser en majúscules, que qualsevol ciutadà ha de tindre accés a la informació que demani, que la política és diàleg, per moltes majories absolutes que se tinguen, és diàleg, és debat, és propostes, és acords de govern i amb l'oposició i amb la ciutadania. I si creguem en això, això ho representa Compromís front a l'autoritarisme o al poder absolut. I la cinquena cosa és que és molt important, perquè és el model de societat que volem. Compromís creiem el model dels drets, de que totes les persones som iguals i tenim els mateixos drets. Dona igual que si la raça que tinguem, el gènere que tinguem, l'orientació sexual que tinguem, d'on hem vingut, totes les persones tenim els mateixos drets. I les circumstàncies de la vida ens poden fer perdre el treball, o ens poden fer no poder pagar la hipoteca, o tindre una discapacitat. I és responsabilitat dels ajuntaments i de totes les institucions proporcionar seguretat a la ciutadania i garantir que seguim sent, malgrat aquestes circumstàncies, persones dignes i no deixar-nos caure en l'exclusió social. En altres projectes polítics el que creuen és en una societat de triomfadors i de perdedors, que els drets sols es pot tindre i se'ls puga pagar, i que a la resta el que n'hi ha que fer és donar-li caritat. Dir sí a Compromís és dir sí a una societat de drets i d'igualtat, a una societat solidària, on la justícia social siga un dels pals més importants com a societat, dir sí a la diversitat. I per últim us volia dir una cosa, és que nosaltres tenim un projecte per al poble que se desenvoluparà en equip, cooperant del màxim de persones possibles i que el centre de tota l'acció política seran les persones. I una altra cosa és que Compromís no és ninguna plataforma per a anar escalant en política. És que estem així, tots tenim la nostra faena i el que estem és per aportar, sense ninguna altra ambició. Això altres projectes polítics no ho poden dir perquè són, almenys és la nostra impressió, molt personalistes, en els despatxos molt tancats, els que hem tingut els anys de PSOE, els anys de PP, els despatxos molt tancats i mai criticar els amos, no serà cas que ens castiguen. I això ens ha perjudicat com a poble perquè pense que els ajuntaments que atenen a la ciutadania han de reivindicar a les altres institucions que se comprometen en la ciutadania i no estar tallats i maneres meus perquè no sigui cosa que me critiquen. Això pense que és molt important i això ho representa Compromís, que és cooperació i que és política sense pors i sense tuteles. Això ens fa diferents i pense que són les 6 coses que ens han d'encoratjar a totes les persones que estem així i a les que no han pogut vindre a treballar en valentia perquè el dia 24 de maig
tinga un grandíssim resultat. Jo penso que si ho sabem explicar, ho podem aconseguir, perquè no hi ha ningú projecte que estiga més unit a lo que pensen les persones, a lo que comentaven de l'humanisme, de les necessitats de les persones s'han de cobrir i les institucions tenen una responsabilitat. Aleshores, una cosa que volia que tinguem molt present és que el primer que hem de combatre també és el que ens van a vendre, que els altres que se presenten són persones com deslligades del partit en el que van anar. Perquè no, en els pobles se vota la persona. Molt bé, així se vota la persona, claro. A nosaltres també ens voten a persones, però nosaltres representem a Compromís i altres representen al PP, al partit que té més de 100 imputats, que ha fet les batalles més fortes en sanitat, en educació, i no per molt que s'amague, aquesta persona representarà el PP. I l'altra persona representarà el PSOE, que no l'amagar, que té uns altres valors diferents als nostres. Aleshores, quan ens diguen que en els pobles se vota la persona, no, la persona representa un projecte polític i ho hem de tenir en compte. Per tant, el que sí que jo personalment, les persones que estem així i tots els altres podem eixir al carrer en un somriure en la cara i dir que estem ben orgullosos de tots els nostres representants, de tots els que tenim, des del poble més menut que té un regidor a un alcalde, una alcaldessa, els diputats a les Corts Valencianes, el diputat que tenim a Madrid o el que tenim a Brussel·les. Aleshores, jo penso que la campanya que comença des d'allà o que ja ha començat és molt fàcil per a nosaltres, perquè l'únic que hem de dir és que la gent ha de confiar en les persones que són de fiar i les que tenen un projecte com el nostre, com el que nosaltres pensem. Per tant, l'únic que ens demanen és que a partir de ja que ens posem a transmetre la il·lusió, a transmetre la vitalitat, a transmetre el nostre projecte polític. Que pense que en això ho anem a aconseguir, i anem a aconseguir un grandíssim resultat, que ja m'agradaria a mi que traguem, jo que sé, el sonse, però no per acaparar, sinó perquè és que totes les persones que hi ha així aporten, i aportaran a que estiga jo soles, estem de Maria José, hasta tots els que tinguem, arreplegarem de tots per a donar l'Ajuntament. Moltes gràcies per haver vingut i dono la paraula a Enric Morera,